Divendres 15 d'abril, així mateix, a les Torres de Serrans, símbols de la nostra ciutat. Els valencians no som anticatalans, ni som radicals. Som un poble tolerant, però per damunt de tot, som valencians i defenem lo nostre. Nosaltres, el poble valencià, preocupats per la nostra autonomia, convivència en pau i llibertat, el benestar de totes les persones que viuen i treballen en esta terra, el bon funcionament de les institucions públiques i de les condicions necessàries per a garantir oportunitats per a tots i la llibertat individual i col·lectiva, cridem a tots els valencians de bé per a reconstruir la societat valenciana, exigir el màxim respecte a les persones i senyes d'identitat que configuren i simbolitzen la nostra terra i la nostra València. A defendre la nostra Real Senyera, la nostra llengua valenciana, els nostres furs, les nostres lleis civils valencianes, davant dels atacs, substitucions i absorcions, vinguen d'on vinguen. A treballar per un futur d'èxit i prosperitat, sense deixar a banda la defensa dels interessos econòmics, mitjambientals, cívics, polítics i culturals dels valencians. Denunciar tota forma de corrupció política, econòmica o injustícia social. Si som lo que som, serem. Si som lo que són, no serem. I nosaltres volem ser, ara i sempre, valencians. Valencians, en peu alcem-se. Visca València! Visca! Visca el regne de València! Visca!